veure, us he fet venir perquè vull obrir una botiga online per obrir-nos al mercat. I he pensat que la millor manera serà refer el web de dalt a baix. Què us sembla? Bé. Si és per obrir mercats, a mi perfecte. Sona bé i tant, sí, sí. Tu què hi dius, Lucas? A mi em sembla una mica precipitat. Precipitat per què? Perquè el mercat digital està molt fragmentat. I el resultat immediat seria que hauríem d'esperar a veure si arriben visites. I si arriben, serien comptagotes. Ho veig una estratègia una mica arriscada. Home, el que seria arriscat és no llançar-se al món digital. No dic de no tenir presència a internet. Jo ho dosificaria amb la intenció final d'acabar obrir la botiga online, quan el comprador potencial estigui preparat. Ja, i segons tu, això com es faria? Fent servir canals indirectes. Tradueix, sisplau. Adalisa ha de començar a tenir presència en el món virtual i anar-se multiplicant a cost mínim mitjançant plataformes de promoció i de venda de productes, o sigui, als grans magatzems online. Després, quan la gent sàpiga que pot comprar el cafè en via internet i ens busqui, és quan hem d'obrir la botiga online. A mi només dient cost mínim ja m'hauries convençut. No vull que un gegant de les vendes d'internet distribueixi els nostres productes. Començarem les gestions per obrir la botiga online. Està decidit. S'ha acabat la reunió, ja podeu anar a treballar. Lucas, pots parar un moment i parlem? Puc parar 3 hores, si vols. Ets la jefa. Volia parlar-te sobre el tema de l'esponsorització de l'Ironman. Crec que no ho hauríem de fer, ho he estat estudiant. Ho has estudiat poc. És una despesa excessiva, o sigui, si féssim això ja no podríem fer cap altra activitat de promoció durant la resta de l'any. És que no caldrà. Pronostico un retorn de 3 euros per cada un d'invertit. Ah, sí? I on ho has vist, això? A la teva bola de vidre? Paula, no ets conscient de l'abast que té una cursa com l'Ironman? Totes les empreses hi volen posar publicitat. Tothom busca aquest tipus de projecció, però la majoria d'empreses no hi poden accedir. Adalisa és l'exemple perfecte d'empresa que mai no hi podria accedir si no fos... Ja, si no fos per tu, no? Exacte. Però no cal que em donis les gràcies, estic treballant aquí. A veure, és que el que no pot ser és que prenguis una decisió com aquesta sense consultar-m'ho. I encara menys que ho aparaulis amb ningú. Aquí estic totalment d'acord amb tu, Paula. Soc conscient que em vaig passar 3 pobles, però és que va venir rodat. Els meus pares van organitzar una superfesta i estava a tope d'empresaris, de banquers, de polítics, de tot el que està faunavit. I de cop i volta veig el Pepe Subirats, que és un dels directors de l'Ironman, i de moltes altres coses. M'hi apropo, comencem a xerrar i bum! Ja, però m'hauries d'haver consultat. Eren les 2 de la matinada i el Pepe volava a Tòquio l'endemà a les 8. Ho lligava ja o se m'escapava? T'has quedat sense arguments, no? No. No, però no m'ha agradat gens això que has fet. Tu ets la directora d'Adalisa. Si tu decideixes que no es fa, no es fa. Hi pensaré. Però pensa-ho bé, que és una oportunitat d'or. M'agradaria estudiar bé el contracte per veure quines modificacions podem fer perquè s'ajusti als nostres interessos. No pateixis, farem totes les modificacions que calgui. Però tirem endavant, no? Sí, tirem endavant. Va, anem? No. Tinc novetats importants. Hola. Lucas, oi? Sí, màrqueting. I ens les podries resumir amb 2 frases, aquestes novetats, aquí, en un moment? Ok. Mercat virtual via grans magatzems online. N'he fet una selecció, tinc els contractes tipus que ofereixen. La setmana vinent acabem el mes. S'ha de decidir ara.
mercat virtual via grans magatzems. Sí, és el pas previ a la botiga online. Suposo que n'hem de tornar a tenir la mateixa conversa que ja vam tenir la setmana passada. Clar que no. Si aneu atabalades, refieu-vos del meu criteri. Tiro endavant els teus contractes amb els... Nosaltres això ho hem de supervisar. Però serà poc àgil que us ho doni abans. Ja, sí, però és que el nom nostre va en els contractes i, a més, jo he de supervisar també els pressuposts de tot això. Però si el Pep ja me l'ha aprovat. Sí, però és que a partir d'ara, ja ho saps, els comptes de màrqueting els porto jo. Oi, Paula? Sí. Doncs et dic ara les 3 plataformes que he triat i el que costarien, per agilitzar. Faria res portar-nos-ho per escrit i nosaltres ens ho mirarem quan puguem? Per aquesta tarda? Potser sí, ho intentarem. Ok. D'acord. Doncs Déu-n'hi-do la feina que has fet i, a més, és divertida de llegir, cosa que té mèrit. Si la cosa queda molt densa, sempre hi cola un parell d'acudits. L'humor és la millor vaselina, trobo. Mira, al final ens hem quedat amb 2 dels magatzems online que tu ens havies triat i un dels que havies descartat. Un dels meus descartats. Sí. Té, aquí te'ls hem subratllat. Hem triat la web que era més fàcil d'utilitzar del que ens havies marcat. Ok, entenc la lògica. Però si feu pensant en les iaies, no compren online, aviso. Home, la meva mare per tu seria una iaia i ella ho feia. Ho feia, que vol dir que ja no ho fa. No, perquè és morta, pobra dona. Mira, No cal que hi posis vaselina. ho sento molt. No, no passa res. Tranquil. Ok, no s'emprenyo més. Només una cosa, Paula. Digues. No m'has dit res de l'estratègia de cartera que t'he fet. Ah, sí, està molt bé. Molt bé. No sé, hauríem de reaccionar. En tot cas, ja en parlarem de cara al trimestre que ve. El trimestre que ve haurà passat la campanya a Nadal, que és el moment perfecte de fer promocions per eliminar l'estoc poc competitiu. No has vist el resultat de la matriu McKinsey? Mira. Hi ha gairebé un 30% d'estoc poc competitiu. Ja ho sé. Jo diria que no. Per què no t'has mirat l'informe, oi? Mira, me l'he mirat per sobre, però tinc ganes d'aprofundir-hi per parlar-ne. Per això no t'he dit res. Doncs el temps ens tira a sobre. A veure, és igual. En tot cas, com que jo ara també m'ho he de mirar, doncs ens ho deixes i en un parell de dies et direm alguna cosa. Però... No passa res, no ve de 48 hores, oi? Perdó. La vols? No, gràcies. No li diguis a la Paula, però les trobo vomitives. M'he llegit el teu informe, l'estratègia de cartera, està molt bé. El tema és que no servirà de res si no reaccionem. Ho farem, però m'agradaria parlar-ne quan hagi tornat la Paula. Estic content que t'hagis incorporat. Feu un bon tàndem. Gràcies. M'estàs fent la pilota? No en tinc cap necessitat. Només t'ho dic perquè ho penso. Doncs no ho sé, potser et convindria una mica fer-me la pilota, perquè tu estàs de prova i jo sóc una de les directores. M'estàs intentant dir alguna cosa? No, i tu a mi? Em sembla que no t'agrado. No ets tu que m'has d'agradar, és la teva feina. I t'agrada? Sí. M'agrada bastant, la teva feina. I a tu, Adelisa, t'agrada? Té rotllo. Però vaja, que si no et contractem tampoc et desanimaràs, no? O sigui que no t'agrado i no em vols contractar. Perquè també l'estan, i no he dit això. És que no m'agrada perdre el temps. Ja. No, doncs no el perdràs. Només tinc un dubte. Digues? El patinet elèctric. Què? He vist que vas amunt i avall amb el patinet, és pràctic? Súper. Ah, sí? Estic pensant en comprar-me'n un. Si vols et deixo el meu. Quan vulguis. Ah, sí? Ok, com diries tu, Doncs mira, a canvi et donaré una informació privilegiada.
Et contractarem. Ho sabia. Vigila, no m'espatllis ara. Doncs res, felicitats. Gràcies. Un cop entrem a la plataforma, el nostre objectiu és triplicar les vendes. Però necessito que m'asseguris la promoció que m'has dit. Perquè és que si no, tota la nostra estratègia de màrqueting cau. Hola, Estàvem acabant. què hi feu aquí? Acabem de tancar un molt bon tracte. Oi? Aquí. La Marta m'ha donat permís. És l'Emili Garriga, de Direct, el magatzem en línia. Tant de gust. Encantada. La Paula és l'altra codirectora. Bé, us deixo sols, no? No, nosaltres ja havíem acabat. Tant de bo totes les reunions fossin així. T'acompanyo, Emili. Adéu, Bagia. Encantada. Torno ara mateix, que t'he d'explicar un parell de coses. Ves fent una ullada a la documentació de damunt la taula, així guanyem temps. Estàs bé? Flipo. Arribo al despatx i el primer que trobo és el Lucas reunit amb un client i tractant-me com si fos la seva secretària. I en comptes de fotre-li una bronca, jo em quedo allà bloquejada com una idiota. No, perdona, tu no ets un idiota. Sóc idiota. O sigui, no em sé imposar ni amb un becari. No has reaccionat en el moment. Això és tot. És que ho veus o no? Però si és una criatura. Si és una criatura. No et deixis trepitjar per ella, Tu vals més que això, Quim, em pots fer una abraçada? Vine aquí. 5 minuts, que acabo d'enviar uns mails i... Surt del meu despatx. Ara. Però si la Marta m'ha dit que t'he Se me'n fot el que t'hagi dit la Marta. Surt del meu despatx, ara. Escolta, Paula, que... Fora! Marta, no. Això va ser la desfilada de l'any passat. Mireu quin nivell. És un esdeveniment importantíssim a nivell mundial. Hi ha empreses que matarien per participar-hi. Molt bé. I per què ens ho expliques, això? Perquè Adalisa podria ser una de les convidades a la pròxima edició. Què dius? Però que ens estàs vacilant. No? Vols que anem a fer una desfilada a Singapur? Per què no? Perquè està a 10.000 quilòmetres com a mínim. Hem d'obrir la ment, noies. Oi, ens acabes de dir noies? D'acord. Perdona, Paula, és que em pot l'entusiasme. Hem d'obrir la ment, jefes. Però escolta'm una cosa, perdona, però com ho faríem, això? Per què no dius que la gent es mata per ser-hi, aquí? Tenim el Pepe. Quin Pepe? El Pepe Subirats. Ah, clar, el Pepe Subirats, el de l'Iron Man. Soc conscient que no veus clar. Però és perquè tens por, Paula. Ets una tia superintel·ligent i... Perdona que t'ho digui, però... crec que peques de massa prudent. Amb l'Iron Man et va passar igual. Sí, a veure, una cosa, perquè per tu és molt fàcil fer propostes perquè no tens cap responsabilitat a l'empresa, però les coses, quan estàs a dalt, canvien una mica, ho dic per experiència pròpia. Exacte. O sigui, la nostra obligació és ser prudents i aquesta proposta teva no encaixa amb nosaltres. Quina ràbia. Teniu davant dels nassos una oportunitat única. Mira, Lucas, tinc la sensació que aquesta empresa et queda petita i ens estàs fent perdre el temps en projectes que no ens aporten res. Així que ho et vas adaptant. Un segon, Paula. Potser és veritat que aquest projecte ens va una mica gran, però... No ho sé, jo no ho descartaria fins que no tinguem més dades, no? Perquè potser després no ens suposa una despesa tan gran i... Aquest és l'esperit. Si volem créixer, hem de sortir de la nostra zona de confort. A mi m'agrada el confort. Jo vull confort. Sí, però és veritat també, Paula, que fa molt de temps que nosaltres volem obrir mercat i pot ser que ara ens sembli una bogeria, però qui sap, ens pot sortir bé, no? No? I aquí hi ha el més important de Dalisa, la seva gent. El Pep, el Jaume i el Quim. Hola. Sóc el responsable de vendes nacional. Encantat. És el Pepe Subirats. Ens està assessorant sobre un tema. Ah, molt bé. El Lucas està meravellat del potencial de Dalisa. Ah, mira, ja en som dos. Perdona, Pepe, és que et vull presentar la Marta. Hola, què tal? Encantada. He hagut d'insistir molt pel que vingués, però ja el tenim aquí.
Què et sembla? Estàs contenta? Molt, sí. Doncs molt bé, no? El Lucas està tan entusiasmat amb vosaltres que no li he pogut dir que no. Què tal? Què m'expliques? Ens veurem a Singapur, o no? Sí. Bé, ho estem valorant. A mi m'agradaria moltíssim. Ara m'estava justament mirant el projecte que ens ha entregat el Lucas. Conec els que ho centralitzen tot des de París i cada vegada estan més interessats per portar empreses locals, amb producte de qualitat, fabricat a Europa. Per 80K jugareu en una altra lliga. És una oportunitat d'or. 80Ks? Perdona, és que no sé si t'he entès, eh? Què vols dir, 80Ks? Què són? 80.000 euros? Sí, 80K, correcte. Ostres, això representa una gran inversió per nosaltres, eh? No sé, el Lucas ja et deu haver explicat que som una empresa molt familiar i... Sí, Pepe, mira't això. Fenomenal, sí. El catàleg és una merdeta, però ja estem treballant amb una proposta més radical. Ja veuràs que el producte és molt interessant. Vol una cadira? Estic bé, gràcies. Anar de la mà amb el Pep és el millor que ens podia passar. És un luxe, l'hem d'aprofitar. Escolta, perdona, aquí ningú havia parlat de 80.000 euros i això se'ns escapa completament del nostre Però pressupost. això és perquè només ho veus com una despesa. Ho has de veure com una inversió. No, ho miri com ho miri, això són molts diners i la Paula no ho aprovarà mai. Ai, Marta, em pensava que estàvem junts en això. Escolta, jo també tinc moltes ganes d'anar-me a Singapur. però Doncs que es 80.000 noti, euros que es no ens els noti. podem permetre. És que últimament et veig molt desmotivada. I no m'agrada gens. No et preocupis per diners, Adelaide és una empresa solvent. Quan hagi augmentat el volum de vendes un 200%, encara ho serà més. Marta, una coseta. Creus que podries posar-te en contacte amb l'estudi de disseny per fer una presentació especial i en anglès per Singapur? Sí, cap problema. Confia en el Lucas. Ell sap perfectament com organitzar-ho tot. Necessito un macchiato, urgentment. T'hauràs de conformar amb un tallat. Continuem? Després, si vols, podem visitar la fàbrica. Fenomenal. He parlat amb el Badó. Amb qui? El Badó, l'amic dels meus pares. El de Viladrau. Situada? El Badó fa piscines. Les fa, les ven i és un crac. Però és que, a part de fer piscines, el Badó també prepara projectes solidaris a Santo Domingo. Escoles i coses d'aquestes que fa les bones persones. On vols anar a parar amb tot això? Doncs havia pensat que podríem col·laborar d'alguna manera amb ell. De fet, ja hem estat Lucas. parlant que... Digues. Agafa les teves coses i marxa. Estàs despatxat. Ho dius de veritat? No suporto la teva actitud irrespectuosa i arrogant. Un moment. Jo no volia... Per culpa teva hem perdut molts diners i no se t'ha acudit ni demanar perdó. Les caigudes són doloroses, però ens hem d'aixecar. Ho has de veure com una oportunitat. Els grans s'han fet grans a partir d'hòsties com aquesta. Fracassar per triomfar. Vull que marxis d'aquí ara mateix, tu i la teva xerrameca barata. Fora. Bravo, bravo, només puc dir bravo. Ja està. Està claríssim. Mira, ja són els de Brasil. Endavant. Lucas, ja saps que no treballes aquí, no? Tranquil·les, que vinc de bon rotllo. Escolta, perdona, ens agafes en un mal moment perquè hem de preparar una reunió molt important. Me n'alegro. Seré breu. No volia que acabéssim malament. Malgrat tot, guardo molt bon record de les setmanes que vaig treballar aquí i de vosaltres. I no voldria que si mai coincidim en alguna reunió o el que sigui, hi hagi cap tipus de tibantó. Que no, home, no, tranquil, que nosaltres no som rancoroses, home, no Per si de cas, em sap greu que el Pep ens deixés tirats a última hora. Obriu-lo, sisplau. No deu ser un cap de cavall, no? Són del Brasil. Us agrada? Què cony? Què passa? Mira, com si fos a casa seva, el tio. Carlos, Jaume i Pep. El brasileño. Obrigado. Vamos al despacho. ¿Aquí? Bon dia. Què tal? Arribes 10 minuts tard. Em sap greu, havíem quedat per esmorzar amb el Carlos i xerrant m'ha És que passat l'hora. nosaltres volíem parlar d'algunes coses abans de començar la reunió. Lo que sea, podemos hablarlo delante de Carlos, ¿no? Carlos, ¿cómo estás? Bien, ¿y vosotras? Te presento a Laia. Encantada. Placer. Laia, aquest és el Lucas.
Encantat. Igualment. La palabra clave es branding. Debemos tener una historia propia que contar. Si queremos hacer una buena campaña de marketing, tenemos que centrarnos en contar bien esta historia. Yo creo que hay un punto clave previo a la creación de Perdona, Laia, contenidos termino. Fijaos en las grandes empresas, en cualquiera de las más importantes a nivel mundial. ¿Qué hacen? Esconden el producto detrás de la historia. Es así como se vende hoy en día. Cuando hablas de una historia, ¿te refieres a una historia de ficción? Yo creo que eso depende de los Ficción. objetivos. Perdona, Siempre. un momento. Laia, tú estabas diciendo que había un punto clave previo a la creación de contenidos. Exacto, sí, porque en este Mira, caso Carlos, yo un creo que- ejemplo clarísimo. La famosa marca de chanclas. En sus campañas nunca hablan del producto. Han creado su historia basándose en la garota de Ipanema. Por cierto, me encanta Nelson González.